Avui, Cebisama, la Fira Internacional de la Ceràmica, obri les seues portes amb 500 firmes nacionals i 250 d'internacionals d'un total de 36 països. Avui, el dia arranca amb la presentació dels premis Som Ceràmica. El tercer Cebisama, i són dos anys sencers des de que l'Ajuntament de l'Alcora va recuperar la Real Fàbrica del Conde d'Aranda per al poble de l'Alcora. I jo vull recordar-lo perquè se recupere per a tot el poble de l'Alcora. I això és molt important perquè és veritat que sí, hi ha un treball ingent, s'ha fet un treball ingent en aquests dos anys. Tot el que ha explicat l'Adi, que per cert, l'Adi, enhorabona per aquesta brillant explicació. Tu al final eres el cap visible de tot un equip que esteu deixant-se la pell per aquest projecte, com és Tere, com és Raül, com és Mònica, tota la gent del museu, i la veritat que bueno, l'exposició ha sigut brillant. Penseu que això simplement ha sigut l'últim any de feina, tot un any molt dens de feina, perquè així s'ha estat parlant de moltíssima gent implicada. Quan estem parlant de gent, estem parlant que la Reial Fàbrica, d'una manera directa, indirecta, del món educatiu, del món turístic, del món de patrimoni, del món de la cultura, estem parlant que quasi 3.000 persones, quasi d'aixes 3.000 persones, podríem dir que la pràctica totalitat o un 70-80% gent alcorina, no sols s'ha apropat a veure quins eren els avanços o què era allò que estàvem fent en aquesta parcel·la de 9.000 metres quadrats, sinó que han vist com és un projecte encoratjador de poble i, evidentment, és recuperar el passat per al present i per al poble, però també per a projectar-nos cap al futur. És importantíssim que la gent reconega i sàpiga que aquest projecte està recolzat per la gran majoria social, per la gran majoria educativa, cultural, patrimonial del poble de l'Alcora. I això és per què és important? Pues perquè, evidentment, ens encontrem novament en Cebisama. Ens encontrem novament en la Fira Internacional, on està el nostre sector ceràmic, on està tot el sector de la nostra província. I, per tant, si no, això se ho creem com a poble, que se ho creem i estic convençuts, ara tenim que eixir també del nostre poble i anar a la província a encoratjar-los, a dir-los que aquest projecte també és seu, que a la Real Fàbrica va començar la ceràmica. Va començar la ceràmica fa 300 anys per a tot el sector, per a totes les nostres comarques, per a tota la província, i que si avui estem ací en Cebisama ensenyant el millor que sabem fer, tecnològicament, en innovació i tot el que comporta, té un principi i és eixe, i tota la indústria també ha de conèixer-lo i segurament també participarà. Evidentment, aquesta és la feina del treball. Jo quasi que veient-lo, no? quan el projecte va més començar i era a 10 anys vista, del 2017 a 2027, jo crec que va creixent i que ens costarà uns quants anys més. Però al final els anys no importen, perquè estem en el tercer any, anem a començar, no importen si són 10, 15 o 20. Lo important és saber on volem arribar i què volem. I és importantíssim saber
que dins de prompte serà BIC, que serà Bé d'Interès Cultural, està un expedient ja incoat, tenim tots els informes favorables i, per tant, tota aquesta zona estarà protegida legalment, com molt bé ha explicat l'ADI. Això serà importantíssim perquè no sols ho blindarà de manera patrimonial cultural, sinó també que urbanísticament. Tota la gent ha de saber així que totes aquestes parcel·les en la dècada anterior corrien el perill que se perguera tot i en aquesta voràgine que teníem de fer vivent d'espais i de més, aquest solar va córrer perill i la gent també ho ha de saber, que això vam estar a punt de fer-lo, els alcorins i dels alcorins, per exportar-lo a tota la província i al món. I això ara mateix, i gràcies al BIC, serà legalment ja impossible i evidentment ja no només legalment sinó socialment i culturalment perquè el poble assimile ja la Real Fàbrica a una realitat nostra i així ho veiem. Jo també voldria fer menció, i en això ja aniré concloent, a la part d'aquests logos que s'han anat incorporant. No? Evidentment, les primeres gràcies i de tot cor és al grup Torrecit, perquè la veritat que no sols haureu vist ja que han participat en uns convenis econòmicament des del primer moment, però més que el conveni és que sempre estan quan se sol·licita, sempre estan disposats a escoltar-nos, a participar i a recolzar en tot moment aquest projecte, i això és importantíssim per a que una administració també continuem i encoratgem a nous actors i a noves empreses per a també que se sumen. D'igual manera també a la Caixa Rural, molt important també la seva participació, però així hi ha logos nous que s'han de dir. No? La Generalitat també va estar des d'un primer moment i així també s'han explicat les inversions, però així incorporem dos nous, i és el de la Unió Europea i el de la Diputació. És molt important que tots aquestes empreses, totes aquestes administracions i més, que col·laborem junts per a que això ho vegem tot des del punt de vista de les seues possibilitats i les seues sinergies. I sobretot perquè ara recuperem aquesta voluntat de que això sigui un projecte per a tots. Aquest finançament ens ve a l'Alcora perquè estem parlant de la Real Fàbrica i de la seva importància. La veritat que és ja el tercer any que venim a Cebisama per explicar un poc els avanços d'un projecte que va començar una adquisició i una recuperació de lo que és tota aquesta parcel·la de més de 9.000 metres quadrats de la Real Fàbrica del Conde d'Aranda per a tot el poble de l'Alcora. No? Enguany un poc ja el que hem explicat ha sigut tota la feina feta durant l'últim any, les primeres intervencions en els forns, tota la incoació del BIC, que ja en les pròximes dates ja serà una realitat i ja serà publicat l'anomenament del BIC com a bé d'interès cultural i per tant tota la part de protecció i de més de tota la parcel·la i de tot el complex. I sobretot una part molt important que ha sigut la part de socialització, no? És a dir, que l'Alcora ja se'l sent propi, que l'Alcora ja vegi totes les possibilitats que té, no sols ja per lo que va ser el començament i el bressol de la ceràmica a l'Alcora, i per tant, d'ahir se va estendre com una taca per tota la província, i avui som el que som, i estem així a Cebisama per tota aquesta fàbrica de fa 300 anys, sinó també, al final, perquè en la Real Fàbrica té moltes vessants, com també ja s'ha explicat, del punt de vista arquitectònic, del punt de vista també patrimonial, cultural, turístic, etc. Tenim un projecte educatiu molt important al voltant de la Real Fàbrica, que com ja s'ha vist ja no només abarca tots els centres de l'Alcora, sinó que també va més enllà i va a tota la comarca, i això també simbolitza un poc la importància que ha tingut i que té, no?, la Real Fàbrica dins de tot aquest teixit. Cal pensar que jo quan he dit aquestes 3.000 persones són les que han visitat els forns, tots els educants que han participat en totes les jornades, més totes aquelles associacions de ceramologia, escola superior, hi ha molta gent que es demana el poder visitar-la, tot i que no està oberta, però visitar-la en finalitats pues, patrimonials, culturals, educatives, etc. I nosaltres pues, autoritzem ara mateix que se vegi tota aquesta visita. No? 3.000 persones que hagin pogut ja gaudir i veure tota aquesta potencialitat, doncs al final denota un poc el potencial, perquè això és un poc, havent parlat de tota la feina, d'aquest pla director del futur, però és que realment la feina comença ara, no? És a dir, la feina comença ara, ara tenim un projecte per a un guany de més de 500.000 euros que ja hi haurà una part que
estarà oberta al públic permanentment, que són els forns, i ahir traslladarem també l'oficina de turisme, i a partir d'ahir pues, el projecte anirà creixent, donarà solucions per a les associacions, donarà solucions també per a altres àmbits, com per exemple, sempre se'ns ha reclamat molt per part del poble que ens fa falta un auditori o un edifici que es doni unes solucions que ara mateixa no tenim, i per tant ahir també se pot pensar en aquest lloc que hi ha 9.000 metres quadrats, evidentment hi ha unes parts que s'han de rehabilitar, que s'han de protegir i que evidentment el Vic marcarà com han de ser, però sí que hi ha unes altres zones que podem disfrutar pues, de zones verdes, de zones d'esbarjos, zones polifuncionals, és a dir, va donar-nos moltes solucions com a poble. Claro, como també havies dit abans, els col·legis també estan implicats en això, no? Perquè és un bé cultural i històric que des de molt menuts... Els col·legis, mira, jo sóc també el regidor d'Educació i quan vam entrar a esta legislatura van crear el Pacte per l'Educació, perquè anarem tots també sempre l'educació com a prioritat i escoltar i anarem sempre tots units de la mà el que vulguem. I jo sempre me'n recordo que en el primer Pacte de l'Educació me van demanar, Víctor, mira, necessitaríem un projecte perquè col·laborarem tots junts. I diguem que quasi que sense voler, la Real Fàbrica ha propiciat que no sols tots els centres educatius de l'Alcora col·laboren i treballen junts, sinó que damunt en la comarca. I per tant, és una cosa que direm que ells necessitaven i la Real Fàbrica també els ha cobert aquesta necessitat, que damunt també ha sigut recolzat. Enguany, per exemple, per a este curs han rebut més de 20.000 euros en subvencions de la Generalitat d'Educació precisament per a aquests projectes, perquè són projectes d'innovació, són projectes també que s'estan portant arreu de tot l'Estat també, presentant-los en presentacions que estan rebent premis i que a l'Alcora ara mateixa, també en el proper plenari, o el següent, quan estigui preparat l'expedient, també nomenarem l'Alcora Ciutat Educadora, en el sentit de que nosaltres complim els requisits de tindre un projecte innovador que implica tots els centres i demés. Per tant, no sols ha sigut fantàstic, sinó que és un poc que tots els xiquets ja saben qui era el Conde d'Aranda, que tenia una fàbrica, l'han dibuixada, l'han visitada, han fet unes jornades, i això, clar, per a tota la part de socialització i tota la part també d'implicació de tot el poble és fantàstic, és fabulós. Aquesta part sí que és una... Ara mateix seria la joia de la Real Fàbrica, no? Aquesta implicació social, emocional i sobretot dels xiquets, no? Que sàpiguen que recuperen un poc aquest origen de l'Alcora, aquest orgull de pertànyer a una societat, no? A l'Alcorina, que som el que som gràcies a la Real Fàbrica, més enllà d'ahir del que se farà, les inversions, els anys o demés, però ells ja ho tenen com algo seu i que hem de mimar, que hem de cuidar i que ens ha d'unir com a poble, no? I això la veritat que és fantàstic i molt content i molt pagat. Molt bé, Víctor, moltes gràcies, és un projecte molt interessant. La veritat que sí, moltes gràcies a vosaltres, gràcies per vindre així també i aportar-lo pues, a tota la província de Castelló, perquè també, com he dit, pues, això no sols és de l'Alcora, sinó que és també per a tota la província i jo crec que serà un punt també d'orgull per a totes les comarques de Castelló. Bé, companys de la corporació, empreses que han vingut a visitar-nos, mitjans de comunicació, la veritat que, bueno, quan parles l'últim molt de vegades dius no sé jo de què parlaré, perquè en tot el que ja han explicat tant Víctor com l'Adi, però bueno, el que sí que és veritat és el que hem dit, no? Que duem ja 3 anys, que quan venim així a Cebisama pues, presentem un poc, no? Tots els avanços que hem tingut al voltant, no? D'aquest projecte tan important per a l'Alcora com és la posada en valor de la recuperació de la Real Fàbrica del Conde d'Aranda. Com veieu, tenim molts camps oberts en aquesta matèria, tenim una part d'obres, tenim una part de millores, tenim una part educativa, una part de sensibilització social. Vull dir, evidentment, quan és un projecte tan ampli, tan complet, necessita moltes partes, no? Perquè si no estaria un poc coixo. No? I per tant, jo crec que si d'una manera acertada s'està apostant clarament per aquest projecte és també per l'àmbit de l'educació. Avui hem vist que ja no només és un projecte en el qual col·laboren els col·les de l'Alcora, sinó que també estan col·laborant ja tots els pobles de la comarca. No? Per tant, ja estem aconseguint, no?, que aquest projecte ja no només sigui de l'Alcora, sinó que també ja sigui de la comarca de l'Alcalatén. No? És la comarca que únicament, de manera conjunta, celebrem tots els anys una mostra cultural i que ara pues, també tenim un altre projecte a nivell cultural que es pugui unir com pugui fer la Real Fàbrica. No? Per tant, jo sempre que parlen els alcaldes de la meva comarca sempre dic el mateix, no? Que així peixen Pancho Villo i la banda, no? Que cada moment per una manera i que hi ha pocs projectes que estem treballant de manera conjunta. Pues m'alegra pues, que evidentment en aquest projecte estiguem ja tots units. I conforme di el senyor tinent d'alcalde, no? I també el director del museu, al final aquesta obra també, si algú està representant, és una font d'ingressos de cara a l'Ajuntament. Enguany, més de 500.000 euros que invertirem ahir venen tots subvencionats per altres administracions o per empreses.
diners que si no fos per aquest projecte no vindria, perquè que ningú s'equivoque. Les subvencions tots sabem que quan se convoquen és per a projectes concrets i per a una línia determinada d'actuació, i en aquest cas tots aquests projectes van financiats per a obres de recuperació del patrimoni cultural, no? Com pugui ser el de la Real Fàbrica del Conde d'Aranda. Per tant, pensem que és un projecte que és imparable. Evidentment, l'objectiu està en 2027, però sempre ho hem dit, que no ens importa que se pugui acabar en 2030. Lo important és que aquest projecte sempre continuï avançant. Sí que tenim clar des del govern quines són les prioritats i que davant de qualsevol emergència, davant de qualsevol necessitat, és una cosa que, com ja hem dit, que ens dona igual acabar en 2027 que en 2030, doncs donarem prioritat a el que sigui urgent i necessari en aquest moment per a l'Alcora. Però no obstant això, creiem que és un projecte que poquet a poquet té que anar avançant, tenim que seguir fent les coses de manera tranquil·la, parlant amb les administracions, explicant que aquest projecte és molt més que un projecte per a l'Alcora, és un projecte per a la comarca, per a la província, que pot ser, no sé, situa, no? En un test no molt llunyà, no? Com part del turisme que pugui vindre a la nostra província per vindre a veure la Real Fàbrica del Conde d'Aranda, això és molt important. Mireu, en Alcora tenim una estàtua dedicada al Conde d'Aranda, un col·legi dedicat al Conde d'Aranda, un carrer dedicat al Conde d'Aranda, una associació de jubilats que porta el nom del Conde d'Aranda, i fins fa molt de temps, sobretot els xiquets, no sabien per què tanta importància el Conde d'Aranda. Sí que sabien, no?, que era una persona que havia sigut important en el poble i que no s'ho dia va tenir una empresa. Però jo, per exemple, jo vaig cursar en el col·legi públic Conde d'Aranda i sí, pues, sabies, no?, que era una persona important, que pintava, però possiblement tots aquests xiquets d'avui en dia ja sabem molt millor, no?, perquè en Alcora tenim tantes i tantes coses dedicades al Conde d'Aranda, no? I al final nosaltres el que us expliquem, no?, que del Conde d'Aranda, d'esta fàbrica, va néixer el principal sector econòmic que té la província de Castelló, com és el taulell, i del qual els alcorins i les alcorines es sentim tan orgullosos d'ell, no? Que és un projecte que vam iniciar fa 3 anys, no? I en 3 anys hem treballat un muntó, evidentment encara falta moltíssim perquè és un projecte molt ambiciós. Estem parlant que se tracta de recuperar el que era la Real Fàbrica del Conde d'Aranda i a més, pues, bueno, és un espai de 9.000 metres quadrats en el qual, a més de recuperar el que pugui quedar, pues, bueno, hi haurà una sèrie de serveis a nivell cultural i a nivell educacional que seran, pues, evidentment, pues, molt importants per al poble de l'Alcora. La veritat és que estem molt satisfets, no? Enguany, per exemple, gràcies a pues haver fet un bon projecte, no? Perquè al final jo sempre dic el mateix, no? Si tu fas un bon projecte, si tu presentes un projecte de futur, un projecte que realment sigui ambiciós i que no és un projecte simplement per allò de que se feien com antigament, no? Que se feien obres i ahí se quedaven i ja està, sinó que siguin projectes que tinguin una utilitat des del punt de vista educativa, del punt de vista cultural, que pugui ser interessant des del punt de vista econòmic per al turisme que pot atraure, pues sempre te pots encontrar moltes més portes obertes, no? I és el que ens està passant en el projecte de la Real Fàbrica. A dia d'avui podem dir que enguany, per exemple, en 2019 ingressarem més de 1.000 milió d'euros només d'ajudes que venen d'altres administracions per a poder financiar part de les obres que anem a iniciar enguany de la Real Fàbrica, no? Concretament, pues, tenim més de 200.000 euros que venen de fons europeus, 200.000 euros de la Generalitat, més de 50.000 euros de la Diputació, més de 40.000 euros d'empreses privades. Per tant, són tot diners que no els costen res als alcorins i que sí que es veurem que s'inverteixen en el nostre poble, concretament en aquest projecte. I la veritat que això és un motiu de satisfacció, no? De veure que tu estàs plantejant un projecte que des de tots els punts de vista, des de totes les administracions i dependent del seu color polític, el veuen com a interessant, com a algo que a l'Alcora li pot donar molta més vida de la que ja té, no? Perquè és veritat que l'Alcora té molta vida, però que són que li pot donar molta més, no? I a més és un projecte en el qual estem molt contents perquè la comunitat educativa, tots els col·les de l'Alcora, moltes associacions estan col·laborant i estan molt entusiasmats. I quan tu veus que la gent està entusiasmada, que està il·lusionant un projecte, és quan te dones compte que també és un bon projecte. I bueno, al final jo sempre dic el mateix, poquet a poquet, no hi ha que córrer, no tenim cap pressa, no és cap urgència, vull dir que jo sempre m'agrada dir, no?, que si hi haguera una urgència antes seria un altre projecte que el de la Real Fàbrica, però sí que és veritat que és algo important i que tenim que seguir treballant perquè algun dia, pues, que sigui una realitat. Clar, el més important també és conèixer tota la història d'Alcora i que no s'oblide, per això ara els xiquets des de molt xicotets ja estan aprenent què és la Real Fàbrica, no? I per això aquesta inversió també en els col·legis. Claro, ho comentava antes, no? Nosaltres en Alcora tenim un col·legi públic, a més el que vaig estudiar jo, que és el Conde d'Aranda. Tenim en la plaça d'Ajuntament, bueno, ara està en un altre lloc, tenim una estàtua del Conde d'Aranda, tenim un carrer que és el Conde d'Aranda, l'associació de jubilats és el Conde d'Aranda.
I ara sí que sabem per què tot això, no? Per què tantes coses dedicades al Conde d'Aranda en l'Alcora, no? Jo quan era xicotet, jo deia anar al Col·legi Conde d'Aranda, i jo sí que sabia que una persona important, sabia que estava relacionat amb la ceràmica, però no sabia per què, no? I ara el que sí que està bé, no? Que des de xicotets, els més menuts saben qui era el Conde d'Aranda, a què se dedicava, què ha suposat el Conde d'Aranda per a la història de l'Alcora, per a la història de la ceràmica en la província de Castelló, i per tant això és molt important, no? És molt important que sabem d'on anem per a saber on volem arribar. Som Ceràmica, l'Alcora i Borriana han estat avui presents recolzant els seus projectes locals en aquesta segona jornada de la Fira Internacional de la Ceràmica Cebisama 2019.